Estem avui a Monàgora perquè Montbui i la comunitat de ciutadans que representem vol reconèixer la tasca d'aquestes persones i institucions que han contribuït des de l'ensenyament a fer un municipi millor. En aquesta gala els homenatjarem. Ja per acabar, només dir-vos que ens agradaria que aquesta gala que avui celebrem pugui tenir continuïtat en el temps. L'educació pública i de qualitat és la millor eina per garantir una igualtat d'oportunitats per a tothom, per fer una societat més justa i millor. Recuerdo mi primer día entrando en el colegio, un edificio nuevo recién construido, en el que poco a poco se iba quedando pequeño porque habían hecho el edificio, pero no cabían todos los niños y niñas que había que escolarizar en el municipio. Entonces había 2 edificios y un solo claustro. Los 2 formaban la Escuela García Lorca. El edificio antiguo, que es donde está ahora el García Lorca, solo había 8 aulas, las aulas que pertenecen al edificio más antiguo. Y el nuevo era donde ahora está el IES, pero se quedó pequeño enseguida. Yo recuerdo dar clase en la cocina. En la cocina realmente, en un lado teníamos el fregadero y en otro la pizarra. No teníamos ni biblioteca, ni gimnasio, ni sala de maestros. Todo lo ocupábamos para poder dar clases porque teníamos muchos niños. Luego ya lo que sí quiero decir es que ha cambiado mucho todo y este cambio lo hemos hecho un poco entre todos. Porque fijaos cómo estamos ahora, todo lo que hemos conseguido. Y todo realmente se ha hecho con reivindicaciones y luchando todos juntos. Yo recuerdo, por ejemplo, que hacíamos acampadas en el colegio, no sé si alguien de aquí que estuvo conmigo lo recuerda. Hacíamos acampadas los fines de semana en el colegio y allí todos juntos dormíamos en sacos de dormir y luchábamos por reivindicar los colegios, por reivindicar el CAP y todo lo conseguimos. Allí estábamos todos, estábamos alumnos, sí, los alumnos también, padres, madres, el ayuntamiento, el AMPA, estábamos todos, incluso las abuelas, se unían a nuestras reivindicaciones, la verdad. Y se consiguieron muchas cosas entonces. Os estoy hablando, claro, del año 78, que fue cuando yo llegué aquí. Bueno, le quería dar las gracias a los compañeros y a todos los que, bueno, primero, las gracias por haber el homenaje que me habéis hecho y las gracias a los compañeros porque me habéis ayudado en el instituto de Montbui. M'agradaria reivindicar, jo sóc una dona molt reivindicativa i m'agradaria reivindicar a propòsit d'aquest acte que des d'ara també participéssiu de l'acte de jubilació a totes aquelles persones que per circumstàncies de salut i per la seva defunció en el moment de la seva jubilació no hi puguin ser. Per tant, que es facin també actes de jubilació pòstuma. M'agradaria que això es fes no solament en aquest ajuntament, des d'aquesta alcaldia, sinó des de totes les alcaldies. Penso que jo ho he pogut explicar, però hi ha persones que potser en el seu moment no han pogut explicar o no han pogut arribar a aquest acomiat. Els 10 anys que em vaig passar a l'institut, en aquest institut de Montbui, jo realment m'hi vaig sentir molt còmoda, em vaig sentir molt ben acompanyada, amb un tracte especialment diferencial per la majoria dels meus companys, sobretot els que entenien el meu tarannà, que no és el tarannà que té tothom, i vull donar les gràcies a que aquest tarannà se'm respectés. Em vaig sentir doblement feliç. Ser professora d'història, de veritat que és molt gran. Insisteixo, no vull desmereixer ningú, però de veritat, ser professora d'història i de geografia, les geografies a mi m'apassionen, és realment una experiència, una vivència majúscula. Aquí a Montbui, igual com havia fet en altres centres, però aquí a Montbui això ho vaig poder assaborir molt, molt, molt de prop,
i en aquest sentit faig al·lusió a aquest tarannà tan pròpiament meu, independentment del programari acadèmic, etc., jo vaig voler participar als alumnes, i aquesta era la meva fita, que descobrissin realment el seu entorn. Una de les coses que darrere de tot això m'ha fet més feliç és aquest retrobament que més o menys he tingut amb l'alumnat i sobretot en aquests últims anys, ho sento dir-ho així, gràcies al Facebook. Tinc una quantitat increïble d'exalumnes al Facebook i això, saber què fan, què són, per on han anat, que els felicites i et diuen gràcies Carmela, i què fas, i què fa el teu fill. Bé, això no té nom i com es diu en català, no té preu. Moltes gràcies pel reconeixement d'aquests 20 anys. 20 anys són un recorregut important i, com ha dit el nostre presentador, hem esdevingut un institut de referència. I em direu, és que som l'únic de Montbui, clar. Però no és per això. Som un institut de referència perquè en aquests últims temps, en aquests últims anys, moltes famílies que tenen alumnes en edat d'escolarització secundària han optat per l'institut i ens movem ja quasi amb un 96%, 97%. I això és grat poder-ho dir que som institut de referència, som l'Institut de Montbui. Que és un plaer dir que hem arribat aquí plegats també. El fet que hi hagi una xarxa entre llars d'infants, escoles, institut i ajuntament, que sempre ens ha donat suport, això dona una riquesa al municipi, dona una riquesa a tot el que és la comunitat educativa del municipi perquè anem a una. I jo demanaria, jo personalment soc molt partidària de que això es pogués conservar durant anys. És dir, que costi el que costi, puguem anar endavant llars d'infants, escoles, institut i ajuntament. L'Amèlia parlava d'algunes generacions que han estat alumnes i pares d'alumnes. Doncs jo tinc l'honor i l'orgull de trobar-me entre aquests molts veïns de Montbui que ho hem estat. Primer alumnes fa molts anys i també recentment pare d'alumnes en plural. Era necessari fer aquest reconeixement. Jo crec que no ho podem deixar de fer. Hi ha més gent dintre la comunitat educativa, és veritat. Hi ha altres treballadors de l'àmbit no docent, fins i tot de l'àmbit de l'Ajuntament, de les AMPAs, que també en algun moment tenen els seus reconeixements. Aquí a Montbui ho fem a vegades internament, si són treballadors de l'Ajuntament, amb l'àmbit municipal, o bé amb els Premis Bou, que és una altra gala que fem anualment i on també fem aquest reconeixement dels ciutadans, de les entitats, d'una forma més genèrica i fins i tot també de les activitats, anant més enllà fins i tot del nostre municipi, reconeixent també entitats o activitats de l'àmbit comarcal. Amb aquests espais també, lògicament, fem un reconeixement més general, més ampli, i són també moltes edicions dels Premis Bou. Però volíem fer expressament una de la comunitat educativa pels educadors, per als professors, professores, mestres i mestres que han tingut i han passat pel nostre municipi. Amb el que això significava, l'Amèlia només al 78 ja recordava com no hi havia suficient espai, amb creixement, amb noves aules, amb nous edificis, per tots els nens que llavors érem en aquest municipi, baby booms inclosos per l'entremig, hi van haver molts. Quina diferència amb ara? Fa 4 anys, 3-4 anys, hi havia més de 400 nens de 0 a 3 anys a aquest municipi. En aquests moments són 190. Quins canvis? Però aquest adequar-nos a les noves circumstàncies penso que és el que ens farà continuar tenint èxit amb la pedagogia, amb la vostra feina, amb l'ensenyament, amb l'èxit de la comunitat. L'educació ha de ser la prioritat en aquest municipi de Montbui, com hauria de ser a totes les comunitats. Treballant-ho junts, fem més escola. Fem més escola a les escoles, a l'institut, a les llars d'infants, però fem més escola també cada dia i cada dia més amb aquest nou equipament.